Un any més l'Ajuntament de les Preses, amb els monitors i monitores de l'Associació Infantil i Juvenil del grup d'Esplai al Sol, organitzen el casal d'aquestes vacances de Nadal. Respecte a l'any anterior, la xifra d'inscrits no s'ha mogut gaire i està al voltant del 25 nens. Una dada molt bona si la comparem amb els 126 inscrits que hi ha als diferents casals d'Olot. En el casal nadalenc de les Preses s'ha encarat més a la realització de tallers i jocs relacionats amb aquestes dates tan especials. He mirat de fer moltes combinacions de tallers relacionades amb el Nadal, que fossin ben divertides, que trenquéssim amb els esquemes escolar perquè es poguessin moure tant com poguessin, i ha anat molt bé. En comparació a l'any passat estem gairebé igual, hi ha hagut més demanda al matí, amb 25 nens, també hem fet el servei de menjador, que hi ha hagut una mitjana d'uns 10 nens, i en canvi les tardes han estat més fluixetes, entre 10 i 15 nens. Més que treball podem parlar de joc, perquè hem fet activitats més aviat mogudes dins el que hem pogut amb l'espai que tenim, i hem anat combinant amb activitats més tranquil·les i activitats més mogudes. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.